25 de març, us esperem a Nou Sardenya, una final a casa, no us la podeu perdre, us esperem. Pot guanyar la Copa a l'Europa. Gol de Diego, gol de l'Europa que acaba de sentenciar. Doncs és Carvajal qui aixeca la Copa de Catalunya que acaba de guanyar l'equip de l'Europa. I ara Xavi Hernández. Llença Xavi Serafín, que ha fet una gran aturada. Gregorio Trino. Amb la cama esquerra. Carvajal, el capità avui de l'Europa, l'equip que ha aconseguit revalidar un any més aquest triomf. Dimecres 25, tothom a l'estadi. Europa, Europa, Europa sempre endavant, no tinguem por del que vindrà, el futur hem de guanyar. Europa,